A continuació seguim ara amb una taula que hem titulat "De la botiga a la pantalla, com la tecnologia redefineix l'experiència del consum". Està clar que avui en dia, com sabeu, a través del mòbil podem fer moltíssimes compres. Parlarem també d'on es fan aquestes compres, no només d'empreses o botigues de Catalunya, sinó també on comprem. Comprem a la Xina, comprem als Estats Units, on comprem. Per tant, en els propers minuts obrirem un espai de reflexió i crido a l'escenari que m'acompanyin de seguida amb mi el Carles Planasbou, periodista del Periódico de Catalunya, especialitzat en tecnologia i poder, escriu sobre intel·ligència artificial, capitalisme de plataformes, privadesa i drets digitals. Un fort aplaudiment per ell. Gràcies. També el Víctor Puig és vicepresident de Sales a l'empresa Atsmurai i expert en models de negoci online. Què tal? Com estàs? Benvingut. També la Sílvia San Vicente, especialista en ciberseguretat a IT Group, menció especial Premis Dona TIC 2025. Felicitats, què tal? I el Francesc Serra, jurista i co-CEO de l'empresa Tecous, treballa en un projecte per fer més entenedors els termes i condicions de les empreses. Molt bé. Doncs intentarem ara, durant una hora, resoldre alguns dubtes que tenim sobre aquesta compra. Seguim comprant a les botigues físiques, és evident que tots ho fem, però també el mòbil, jo crec que aquest tercer braç que tenim ens ha canviat la vida i es compra, com ara comentàvem, també per internet. I es compra molt i, per tant, hi ha el clic i les botigues físiques, que avui també sou empresaris, empreses, la vostra botiga ha d'estar física, però també ha de ser-hi digitalment, ha de ser-hi a les xarxes socials i, per tant, hi ha una presència transversal. Per tant, volem parlar avui d'on és el consumidor, com el podem convèncer, com podem ser-hi sempre. I m'agradaria, primer, abans que entrem ja en totes les preguntes, titular, perquè ja sabeu com a periodista que soc, m'agraden els titulars. Titulars de consum en un clic, cap a on anem, dos titulars cada un i després ja entrem a la taula. Amb què et quedaries, tu? Sempre és difícil començar amb un titular, però així és que el fem la taula ja. És difícil sintetitzar-ho. Jo crec que anem més que cap al consum en un clic, anem al consum en una ordre, perquè crec que probablement dels pròxims 5-10 anys es començarà a vehicular molt més a través de comandos de veu, no a través d'un clic, sinó que tu donaràs una ordre i el sistema operarà. O sigui que no comprarem a través d'un clic, sinó a través de la veu. Crec que cada vegada es normalitzarà més. Probablement 5 anys seguiran haver-hi molt consum a través de clic, molt consum físic, però crec que és cap a on anem, sí. Víctor, els teus titulars. Jo crec que hauríem d'anar cap a una major empatia cap al consumidor i cap a una major defensa o posicionament dels valors de les empreses. Molt bé. Sílvia? Jo crec que és important recordar que en cada clic estem compartint dades, no? O sigui, cada cop que cliquem un enllaç, cada cop que fem una compra, cada cop que fem una transacció digital, allà hi ha unes dades, unes dades personals, i hem de ser molt conscients de com s'estan gestionant i com volem que es gestionin. Francesc? Sí, de fet, una mica en la línia, molt més ràpid, segurament, com deien, més d'ordres, però segurament amb un consumidor molt més vulnerable. Vulnerable, Molt bé. Avui comprar ja no és només pagar per un producte. Com ha canviat la relació, avui ens preguntem, entre els consumidors i les marques en els darrers anys? Com a consumidors, qui comença? Víctor, comences tu. Com ha canviat aquesta relació, diries, entre el producte i les marques? Producte i marques o consumidor i marques? Consumidor i marques. Vale. Aviam, hem passat, crec, en la meva opinió, hem passat de senzillament consumir o comprar un seguit de coses a involucrar-nos com a consumidors en un seguit d'esferes. La primera esfera és la pròpia construcció de la marca, és a dir, el propi relat de la marca. Publiquem a xarxes socials què és el que consumim, com ens va la nostra experiència. Instagram va ple de avui he dinat això, m'he comprat això, m'he provat allò o he gaudit d'aquesta experiència. I això acaba construint també un relat de la marca que impacta amb altres usuaris. Per tant, la primera implicació és la construcció de la marca està també en mans dels consumidors. La segona, i la Meritxell ho ha explicat molt bé, és que els consumidors, per norma general, s'involucren una mica amb els valors de la marca i del producte. Jo no em compro un jersei perquè sí, em compro aquest jersei d'aquesta marca perquè sé que aquesta marca col·labora amb aquí o fa allò, consumeix això o cuida el medi ambient o fa X coses
que van amb mi. No? I això ho faig perquè de jerseis n'hi ha 150.000. Per tant, potser haig de triar, trio aquell que connecta més amb mi d'alguna manera. No? I la tercera pota que connecta molt els consumidors amb la marca és l'experiència del consumidor cap a aquella marca. No? Quan em compro un jersei, què passa? Me la puc emprovar, me'l recomanen, no me'l recomanen, m'arriba, com m'arriba, en quin moment m'arriba, de quina manera. I això genera tot un seguit de microexperiències entre consumidor i marca que genera una relació. Si aquesta relació funciona, jo repetiré aquell consum, i si aquella relació falla, ni que sigui amb alguna d'aquestes microexperiències, després en parlarem més si vols, doncs un dia jo trontolla, no? Em sento una mica traït, la marca m'havia promès un seguit de coses i això no està funcionant. Molt bé. Les empreses utilitzen cada vegada més dades i més intel·ligència artificial. Carles, com es pot utilitzar aquesta tecnologia sense perdre el factor humà? Què està passant també? Que cada vegada hi ha més tecnologia i fins i tot tu deies, canviarà la nostra manera de comprar a través de la veu. Sí, aviam, hi ha molts usos positius. Estem veient que des de fa molts anys les empreses utilitzen sistemes d'intel·ligència artificial que no tenen per què ser la IA generativa ChatGPT que hem vist que s'està desplegant al llarg dels últims 5 anys. Les empreses han utilitzat IA des de fa molt temps per gestionar inventaris, per totes qüestions logístiques. Ara el que hem vist és que amb la IA generativa el que ha fet és rebaixar la porta d'entrada a la creativitat, per dir-ho d'alguna manera. També és veritat que això, en el moment en què tots ens podem convertir en creadors, en creatius, també fa que les marques estiguin obligades a ser cada vegada més genuïnes. No només a tenir una relació, ha d'apel·lar a les emocions i a la identitat del consumidor, sinó també a trobar un missatge que sigui genuí. Tots podem utilitzar una eina de l'intel·ligència artificial generativa per crear una imatge sintètica, molts pocs poden crear-la amb contingut i de forma que ens apel·li directament. I això crec que anem cap a un món en què el contingut basura d'IA serà cada vegada més aclaparador. Ja ho estem començant a veure en moltes plataformes que potencien aquest tipus de continguts i això fa que les marques es vegin obligades a tenir aquest caràcter genuí. Però també quan comentaves abans de com hem canviat la nostra relació, des de fa unes 2 dècades que ha passat a ser una relació bidireccional. És a dir, abans, fa 20 anys, ens enteníem com a consumidors només com a receptors. Ara mateix nosaltres podem ser prescriptors, podem ser adeptes moltes vegades a la marca. Això, entrem als feeds d'Instagram i TikTok i moltes vegades la gent passa a ser prescriptors. Però crec que tampoc hem d'oblidar com aquest canvi de la relació ha transformat el negoci de les empreses. Parlem de que gran part de la publicitat que veiem actualment es vehicula a través de Google o de Meta, principalment, i pensem en aquestes dues empreses com gegants tecnològics, però són gegants publicitaris. El 80% dels ingressos de Google entren a través dels anuncis. En el cas de Meta, Facebook i Instagram és un 97%. És a dir, són plataformes que viuen de vendre anuncis. I nosaltres, es parla moltes vegades que nosaltres som el client, però no som el client són els anunciants. Nosaltres som la font de dades que extreuen, que exploten i que després posen al servei dels anunciants perquè puguin teledirigir-nos millor els seus anuncis. Si això pot tenir una part positiva, també té una part negativa. Una part negativa. Hem de protegir també els drets digitals, que en parlarem. Sílvia Francesc, expliquem una part, és a dir, quan comprem per internet o quan som a les xarxes socials, nosaltres hem decidit buscar un producte, per exemple, he posat a Google que vull comprar una cafetera, i el més segur, si jo he posat en algun moment a Google que vull una cafetera i passejaré per les meves xarxes, m'acabaran sortint cafeteres. Com funciona tota aquesta part d'algoritmes, de tecnologia? I està clar que també guanyen els més grans davant dels petits, és a dir, qui pot posar més publicitat a internet guanya. És a dir, com funciona la tecnologia davant del clic i també jo crec que els perjudicats són els que poden posar menys diners en publicitat a la xarxa, no? Això, ara que contesti primer la Sílvia i el Francesc i després tu, Víctor. Perfecte. Sí, jo crec que tenim aquesta sensació de que tenim molta més capacitat de decidir ara que tenim tants productes a l'abast,
quan tenim comerç digital, no? I busquem, per exemple, una cafetera, ens surten potser 200 models, no? Que si vas a una botiga en físic tens 4, 5, però alhora estem molt condicionats, no? O sigui, ens sortiran els productes que és això, que més s'ha invertit al darrere perquè et surtin, no? I també hi ha un punt de petjada digital, no? O sigui, en ciberseguretat és una que ens importa molt, de saber com s'estan gestionant les dades que anem compartint cada cop, no? Que tenim una interacció amb qualsevol tipus de tecnologia digital. No? Llavors, si tu, per exemple, tens un perfil a Twitter o a Instagram, no? Es van recol·lectant informació, no? Fins i tot els algoritmes poden arribar a saber quin rang, no? de sou potser tens o quin tipus de feina tens. Llavors això adaptar als productes que t'estan venent. Per exemple, et poden ofertar una cafetera molt més cara que una altra persona que potser amb les dades, no? Que s'han anat recollint. Llavors per nosaltres el més important és que hi hagi transparència, que se sàpiga quines dades s'estan recollint, com s'estan gestionant aquestes dades i que el consumidor tingui la capacitat de decidir si vol o no que aquestes dades es converteixin i què es fan, no? amb aquestes dades. Francesc, una mica la mateixa pregunta i també quins drets tenim tant els consumidors com les empreses davant d'aquestes grans tecnològiques que també estan condicionant la nostra manera de consumir. Sí, bé, de fet, m'ha agradat molt la reflexió que feia en Carles, diria, sobre aquestes grans empreses publicitàries. Quan parlem d'aquestes grans tecnològiques, al final hem de tenir en compte que tot i que existeix un marc regulatori que ens protegeix molt com a consumidors, no són poques les vegades, i ara no voldria anomenar cap en concreta, en la que ens trobem que per vulneracions del Reglament General de Protecció de Dades acaben pagant multes milionàries. Si bé és cert, segueixen cometent altres infraccions perquè segueixen pagant d'altres sancions, per tant entenem que hi ha un rèdit al darrere. Clar, aquí entrem en quelcom que se surt una mica del paradigma que teníem fins ara. Això, com a consumidors, ens ho posa un punt més complicat i em reenganxa molt bé amb el que comentava abans la Meritxell de, ostres, és que parlo al costat del telèfon i al cap de 5 minuts he dit que em semblava interessant Egipte i ara em surt un viatge o una oferta de viatge per anar a Egipte. Clar, aquí realment entrem en un altre àmbit que és ben complicat. Clar, però hi hem de ser-hi, no? És a dir, també hi ha de ser la botiga física, hi ha de ser-hi també la botiga digital, no? Això ja vam parlar de la transformació digital, no? Ja fa uns anys i per tant ja hi és. I hem de ser-hi també les xarxes socials, no? Però està clar que, Víctor, les grans marques i les grans plataformes amb els algoritmes estan guanyant els petits? Aviam, no sempre. És a dir, abans deies, els que posen més diners tenen molta més capacitat i poden apartar els petits d'aquest entorn. Si fos així seria molt fàcil i aniríem cap a grans monopolis en cadascuna de les indústries. Jo crec que no sempre és així. És a dir, evidentment, si tens una gran capacitat d'inversió publicitària, doncs pots aconseguir molts més impactes que algú que no té aquesta inversió. Però de vegades fer les campanyes d'una manera intel·ligent, adreçar les campanyes concretament a les persones que més ens poden interessar, l'exemple que deies de les cafeteres en funció del nivell adquisitiu podria ser un, és la millor manera de treure profit d'això. Ho poso d'una altra manera. Que gran oportunitat per a empreses que tenen pressupostos discrets de publicitar-se d'una manera intel·ligent per arribar a aquells consumidors als que volen arribar i aconseguir potser unes vendes, una facturació que a través d'un entorn purament físic seria més difícil d'aconseguir. Sí, jo crec que cal fer les campanyes d'una manera intel·ligent, d'una manera respectuosa i d'una manera encertada per aconseguir bons resultats. Una altra cosa és que diguis, tinc molts diners i m'és igual. Doncs aquestes plataformes, aquests grans gegants tecnològics estaran encantadíssims de que vulguis cremar molts milers d'euros sense gaire direcció. Clar. Una altra pregunta que us faig, què fa el consumidor avui perquè sigui fidel a una marca? Ara l'experiència, les emocions, el servei, és a dir, aquesta fidelitat, avui en dia que tenim una societat tan digital, és molt fàcil canviar de marca i a vegades també molta gent acaba consumint per preu. Què fa que, qui em vol contestar, que sigui fidel una persona
a un producte, a una marca? Jo crec que hi ha un component de classe indubtable que moltes vegades té a veure amb el preu i això porta a que s'acabin prenent decisions sobre el que és més econòmic. Però també és veritat que cada vegada més es demana que les marques prenguin partit, que per tant es vehiculin a la nostra identitat, que cada vegada que hi hagi una polèmica arrelada a una qüestió d'identitat, surtin les marques a prendre partit. Ho estem veient, per exemple, un cas flagrant és actualment el que està passant als Estats Units amb Anthropic i ChatGPT i OpenAI, l'empresa que ha desenvolupat ChatGPT, i les possibles vinculacions que tenen amb l'exèrcit dels Estats Units. Aquest tipus de relacions es poden convertir en un problema reputacional i, per tant, distanciar-se i posar-se al costat de la privacitat també és una forma d'apel·lar al públic. Crec que cada vegada és més important apel·lar en aquestes identitats per convertir els consumidors en adeptes i una cosa que estem veient molt és com aquestes empreses cada vegada més també aprofiten els moments virals d'internet com a oportunitat per destacar. És el que mencionaves justament ara. La viralitat a internet també és una porta d'entrada perquè empreses més petites o sectors més petits puguin guanyar notorietat. Per exemple, si ara mateix entrem a Instagram o entrem a LinkedIn, probablement us apareixeran vídeos parlant del Timothée Chalamet. Per què? A part que són els Oscars aquest diumenge, perquè va fer un comentari dient que ell no volia participar d'un sector cultural com és l'òpera, que s'estava morint. Què ha fet això? Que les òperes i ballets d'arreu del món han utilitzat aquest comentari viral de probablement l'actor més famós a nivell mundial actualment per impulsar, reivindicar el seu art. I s'està convertint en una crisi reputacional per aquest actor, que pot ser que perdi l'Oscar que semblava que anava a guanyar aquest diumenge, i en una oportunitat per a tot aquest tipus d'institucions culturals, però també d'empreses que poden utilitzar-ho per amplificar el seu missatge. També és veritat que moltes vegades acaba passant que quan hi ha un fenomen viral a internet i després veus totes les marques que hi salten per intentar aprofitar-ho, no veus aquesta cara del capitalisme vampiritzant-ho tot, també pot generar una reacció contrària en què el consumidor acabi fart i digui prou ja d'explotar la meva intimitat i prou ja d'explotar la meva relació d'identitat per tal que tu m'intentis vendre un producte. Clar. M'agradaria ara, tenim empresaris que ens escolten, comerciants també ens segueixen a través de YouTube, que fem algunes recomanacions d'avui d'aquest consum digital o també de com ha de ser aquest consum. Està clar que a vegades alguns grans productes, si nosaltres ens hem de comprar un cotxe, normalment no comprarem un cotxe per internet. Necessitem anar a la botiga física, anirem a mirar-lo, volem veure com és el seient, volem veure com és el cotxe. Està clar que depèn de quins productes, si el producte és més gran o petit, el podem comprar per internet. Però avui en dia que la gent continua anant a les botigues físiques, també les botigues físiques cada cop també ens ofereixen experiències perquè hi vagi el públic i que, per tant, quan anem a comprar un cotxe tinguem una experiència, però està clar que la recomanació que li hem de fer a qualsevol comerciant o que tingui una botiga, jo que defenso també la botiga de barri, sobretot, molt important defensar la botiga, sisplau. Quanta gent té botiga aquí? A veure, que aixequi la mà. O té comerç? Bueno, té empresa? Molt bé. Doncs hem de defensar, per una banda, el comerç de barri. Com, perdó? De proximitat. Què recomanem? Perquè, clar, també tenim un clic i això ens passa, de comprar una plataforma que ara no farem publicitat, d'una plataforma xinesa molt econòmica que fa la competència també a botigues d'aquí. Per tant, com recomanem que el consum sigui positiu? Què recomanem a les empreses d'aquí? Què recomanem a les empreses en el context de les botigues físiques? I de digital, és a dir, on ha de ser, quina estratègia comercial ha de tenir. Estratègia comercial de la física i una estratègia també la digital, no? Vale, molt bé. Aviam, entenguem la botiga física com, si em permeteu la metàfora, el temple de la relació entre un consumidor i una marca. Sí?
És a dir, la botiga ha de ser l'aparador de quins són els valors, després parlarem d'aquest tema que és molt interessant, Carles, que deies, quins són els valors d'aquella companyia, quins són els valors d'aquella empresa i quina és la utilitat del producte. Tu feies servir el cas de que no et compraràs un cotxe per internet, vés a saber, però el que és molt possible és que hagis investigat moltíssim sobre el cotxe. És una inversió. El vehicle de motor encara és segurament la segona cosa més cara que et compraràs després de la vivenda, no? A molta distància. Però bé, per tant, tu abans d'anar a un concessionari i mirar-te un cotxe segurament has fet una investigació online bastant extensa en funció de com de tiquismiquis sigui, si vols, no? I sabràs més o menys molts detalls de quins cotxes et poden interessar més o menys. Què passa aleshores? Que tu el vols tocar, no? És a dir, hi ha coses que te les pots comprar i t'és igual quin tacte tinguin, hi ha coses que no. Pues la roba o un vehicle d'aquestes categories, tu vols veure, tocar-lo i gaudir de l'experiència física. Per tant, en aquest temple hi ha el producte, no? On tu vas a emprovar-te'l, potser si és roba o sabates. Jo sabates online no me'n compraré mai més perquè tinc un peu més ample que l'altre. Jo si no me les poso no sé si m'anirà. Però hi ha molta gent que compra sabates online. Pues perquè tenen els peus com la gent normal i no com jo. Però no és el meu cas, no? Aleshores, hi ha coses que te les has d'emprovar o que les vols tocar o que les vols veure abans de comprar-te-les online, o hi ha coses que són suficientment importants com perquè tu vagis. Aleshores, per què deia que és el temple? Perquè quan jo vaig a aquell concessionari a veure aquell cotxe, jo ja estic, en el meu cap, jo ja he pres una decisió, jo ja estic entre 2 o 3. De què dependrà? De coses que ja sé, com el preu, etc., però també dependrà de com em tractin en aquell temple. És a dir, quina és la meva relació quan entro amb l'espai. Hi ha tota una categoria d'aromateràpia, no? Perquè hi ha diversos olors, diverses músiques, que em fan que l'experiència canviï o no. Com em tracta el personal d'aquell concessionari? Com deia la Meritxell abans, s'adrecen a mi, s'adrecen a la meva senyora, em contesten les preguntes. Hi ha un altre component que és molt important en el comerç, que és la part tècnica, no? Perquè jo no sóc un expert i aleshores potser per molta documentació que llegeixo online jo no m'acabo d'enterar de si allò és per mi o no és per mi i jo vaig i li dic al de la botiga o a la senyora de la botiga. Però això funcionarà o no funcionarà? Això passarà molt en les farmàcies, no? Doncs, home, pel teu cas, per la teva edat, pel teu pes, això t'anirà bé, això potser no tant. És a dir, busquem el consell de l'expert i l'expert està en aquell temple, no? És el contacte amb el producte de vegades, el fet de poder-lo provar o gaudir o tastar, el fet de poder-lo viure i aquella comunió entre, avui estic molt mític, molt místic, aquella comunió entre l'experiència de la marca que jo esperava, si és realitat o no és realitat. Si jo vaig a un concessionari, no em foten ni cas, em tracten regular, faig 2 preguntes, no tenen ni idea, aquell cotxe no me'l compraré. Per tant, la gran oportunitat de la botiga física és entendre que qui entra per la porta és un potencial consumidor al qual se l'ha de cuidar, se l'ha d'acompanyar, se l'ha d'aconsellar i se l'ha de guiar. I això els botiguers de casa nostra tota la vida ho fan meravellosament bé i no haurien de tenir gaire por amb aquesta dicotomia entre online i offline. I una nota més, si em permets, el que és importantíssim és que el que jo veig online i el que veig offline sigui coherent, sigui el mateix. Perquè des del meu punt de vista consumidor és la mateixa marca. I això és molt difícil d'aconseguir. Després, si voleu, m'allargo amb això. Sílvia Francesc, què hem d'explicar sobre els algoritmes? I que ja vosaltres com a experts ho coneixeu molt bé. M'agradaria que fos útil la informació d'aquesta taula i que, per tant, si algú vol posar publicitat de la seva botiga, del seu comerç a internet, què ha de saber? També què passa amb aquests algoritmes i què està passant. Perfecte. Abans d'entrar al tema de l'algoritme, vull afegir un punt al tema que parlàveu, de que hi ha una qüestió també molt generacional. Vull dir, la gent més jove ha perdut molt la costum de... Bueno, no és que l'hagi perdut, és que no l'ha tingut directament d'anar a la botiga. Absolutament creuen que tota la part d'internet li donarà més informació que no pot ser una persona real explicant-los. Llavors jo crec que s'ha d'intentar atacar i trobar la forma de que la gent jove també torni a la botiga i consumeixi físicament. I entrant al tema dels algoritmes, jo crec que el més important és la transparència. Vull dir, si per exemple una botiga física vol, per exemple, gestionar les dades, crear un
un màrqueting més especialitzat, no? I, per exemple, doncs, té una targeta de fidelització on té, per exemple, les dades de l'usuari, que quan ve a comprar a la botiga física no pugui registrar qui és, què ha comprat, quan ho ha comprat, a quina hora. Doncs això està molt bé, ajuda moltíssim, però també com ho fem, no? On tenim aquestes dades? Com gestionem aquestes dades? Amb qui compartim? Amb quins proveïdors? No? Perquè al final són dades sensibles i s'ha de fer una gestió correcta d'aquestes dades. I si anem més a la part online i utilitzem algoritmes de tercers, no? Per exemple, la part de màrqueting o la part de publicitat, és molt important també entendre què s'estan utilitzant. No? Vull dir, si hi ha un tercer, quines dades es queda aquest tercer, com les està utilitzant, fins quan les utilitzarà, no? Perquè hi ha dades que han d'aspirar. No? Hi ha algunes dades que en ciberseguretat li posem un temps màxim que poden estar emmagatzemades. No? I us d'assegurar que aquests tercers en els quals ens estan, com, per exemple, ajudant amb tota la part de publicitat, com estan gestionant aquestes dades. Francesc. Sí, bé, a nivell de transparència, una mica en la línia del que deia la Sílvia, i només per afegir-hi, quan parlem de transparència no podem cenyir-nos estrictament al concepte de transparència que hem tingut durant molt de temps i fins a l'actualitat, que és penjar les dades en brut, sense cap mena de tractament, i ja després cada qual acabarà de trobar una mica quin és l'enfocament o quina és la lectura. A dia d'avui això ens aboca a que qualsevol persona agafi aquelles dades en brut que no entén, les passi per una intel·ligència artificial que tampoc sap com funciona i li acabi donant uns resultats que tampoc sap i ni té manera de comprovar si són veritats o no. Vull dir, certament és una mica paradògic. Tot i així sí que és cert que es configura com una eina molt important i, per tant, el que ens pot permetre tota aquesta part algorítmica és automatitzar certes parts dels processos interns per anar a buscar una humanització del servei allà on podem fer-ho. I m'explico una mica millor. Un exemple molt pràctic seria quan ens trobem en una aerolínia anant a fer una reclamació perquè el nostre vol ha arribat 2 hores o 3 hores més tard del que en principi hauria d'haver arribat. En aquests casos hi ha una persona que us ha d'atendre i és un procés que hauria d'estar hiperautomatitzat. No ho és. Si aquesta persona, tot aquest procés el tingués automatitzat, tindria molt més temps per atendre molt millor aquella persona que té un cas específic, que és molt diferent i que necessita, potser per una situació de desesperació o el que sigui, vull dir, els aeroports són llocs una mica convulsos a vegades, i acabaria tenint una molt millor percepció d'aquella marca i de com ha sigut atès. Tot gràcies a haver automatitzat una altra part del procés on efectivament allà sí ens podíem permetre perdre una mica més aquesta part humana. Molt bé. Carles, volies afegir? Sí, volia afegir un petit comentari que em sembla l'exemple que poses és molt adient, però també il·lustra com a vegades quan hi ha sectors en els que hi ha poca competència i una empresa té un control molt gran d'aquell mercat, pot portar a que hi hagin aquest tipus d'incompliments. Hem de pensar en una aerolínia irlandesa que per molt que no compleixi amb aquest tipus de normes i amb aquest tipus de requeriments de cara al consumidor, li pot ser absolutament igual el que el consumidor pugui pensar d'ella, perquè al cap i a la fi molts podem prendre una decisió ideològica a l'hora de comprar alguna cosa, però si tu tens un vol a Roma per 30 euros, per molt que sigui immoral en termes climàtics i tens els altres vols a 150, pràcticament tothom va a parar allà. Llavors crec que és un dels problemes de quan hi ha concentració de mercat, que també estem veient molt en temes de reglament de protecció de dades, com les empreses es senten amb la capacitat de poder violar les normatives europees, també les normatives europees de respecte al consumidor, perquè saben que el que acaben ingressant és d'un volum tan descomunal que les multes que poden pagar o la mala relació que pot tenir el consumidor són engrunes. Molt bé. Vaig a fer una pregunta al públic ara. A veure, ara sí que us demano que, sisplau, aixequeu la mà i participeu. Qui d'aquesta sala compra habitualment a la botiga física? Val, Déu-n'hi-do, eh? Qui habitualment compra digitalment? Estaríem dient que d'aquí a la sala hi ha més gent que compra a la botiga física que digitalment. Qui compra a través de les xarxes socials també habitualment? Qui compra a través d'aplicacions? T'està sorprenent la dada? O sigui, que hem d'estar tranquils, que anem encara a comprar físicament. Potser si
el públic fos menor de 30, a les mans haurien... A veure... No, tenim un públic sènior, no, a veure, tenim un públic sènior, hi ha tot, hi ha gent jove, també. Ho dic amb tot el respecte del món, però que és el que apuntaven. També hi ha gent jove, però està clar, és veritat, segurament la generació dels 18 als 25 compra més digitalment, per això també hem de pensar cap a on va aquest futur, perquè aquests també seran els compradors de futur, però també hi ha una generació de 30 a 80 anys que no compra digitalment i que a vegades prefereix anar a la botiga física. Per tant, la botiga física encara també és molt important. Però avui en aquesta taula també hem de parlar de la paraula intel·ligència artificial, que és un concepte que també ha entrat. Abans hem parlat del ChatGPT. Quan comprem per internet, moltes vegades, fins ara, el buscador estrella que nosaltres fèiem servir a Google per preguntar-li on anirem de vacances i si vull anar de vacances li preguntarem i quines ofertes tindrà. Avui també entra en joc, en aquesta recerca digital, doncs, ChatGPT, Claude, Perplexity, que són eines d'intel·ligència artificial. Com creieu que també la intel·ligència artificial entra també en aquesta publicitat? Entra també? Víctor, ja protagonista de les nostres compres, em diries? O no? Bé, i serà passat demà, si no hi és avui. La qüestió és... Jo tinc una percepció de l'ésser humà una mica especial. L'ésser humà és un animal perfectament dissenyat per estalviar energia. És a dir, som uns baguetes i volem les coses el més fàcil possible. Aleshores, entre jo fer-li una pregunta a un cercador tipus Google i que em doni un reguitzell de possibles webs o fer una resposta a ChatGPT que em doni una resposta, està molt clar que el meu acervo genètic em portarà cap a l'estalvi d'energia i jo faré una pregunta perquè vull una resposta. De fet, a Google ja tinc aquella resposta, si vols. Aleshores, el gran repte que tenen les marques ara en aquest entorn és com aconsegueixo jo que davant d'una pregunta de l'estil recomanen 5 empreses de jerseis, avui m'ha donat pels jerseis, recomanen 5, o cotxes, com vulguis, recomanen, pel meu cas, quin cotxe m'hauria de comprar, recomanen 3. Com faig, si jo soc Automòbiles Puig, com faig per sortir allà enmig? Aquest és el gran repte. Aleshores, el que estem començant a treballar ja de fa un temps és que aquella disciplina que abans es deia SEO, si em poso molt tècnic, em tireu la gerra, és a dir, el posicionament per cercadors, com faig perquè quan algú busqui a Google jo surti, i jo surti davant del Carles, encara que en Carles sàpiga molt més que jo som més bon SEO i surto abans. Aleshores, com faig amb aquestes mateixes tècniques que una intel·ligència artificial em recomani? I són tècniques semblants. Al final estem parlant de la reputació de les marques. És a dir, com aconsegueixo que una eina d'aquest estil que cercarà a internet una part de la informació trobi prou informació positiva, recomanable, amb autoritat per part d'un expert que digui que jo sóc la millor opció per aquell tipus de consumidors. I és aquí on estem treballant. El pas següent serà que la gent t'ho comprarà directament. És a dir, que la IA et dirà veig que, fa X anys que tens aquesta rentadora, ja has trucat al servei d'assistència tècnica 2 vegades, a aquesta rentadora li queden 3 mesos de vida, t'he encarregat ja aquesta, que t'arribarà el dimarts, que és el dia que teletreballes i estàs a casa. Anem aquí. I això passarà, sospito, abans del que ens imaginem. I ens semblarà fantàstic, ens semblarà genial. Hombre, menos mal, perquè si no em quedo sense rentadora i a veure què faig, i ens semblarà fantàstic perquè som animalets perfectament dissenyats per estalviar-nos energia. I aleshores, si hi ha algú que pensi per nosaltres i prengui decisions que ens són útils i que realment les necessitem, una altra cosa diferent és t'he comprat 3 furgonetes plenes de pinyes fins a dalt i a veure on les tentafores. Això no m'és útil, no? Però si respon a necessitats reals, nosaltres mateixos li encarregarem a la gent compra'm la rentadora que el dimarts estic a casa i que me la vinguin a portar. Molt bé. Carles, cada vegada tenim
una publicitat més personalitzada, no? La personalització a vegades pot ser útil, no? Però a vegades és una invasió també a la nostra privacitat, no? I llavors aquí, que també ara parlarem dels drets dels consumidors, no? Perquè arriba un punt que dius, molt bé, vostè m'ha ofert ara, no? Una oferta digital que m'interessa, però la meva privacitat, vostè calia que tingués totes aquestes dades, no? Com ens podem protegir en aquest sentit? Després li faré també la Sílvia i el Francesc. Protegir-nos, ens haurien de protegir les lleis i les lleis que ja hi ha s'haurien d'aplicar. Aquesta seria la clau. L'altra seria no utilitzar tant internet, si volem evitar-ho. Però jo un dels principals problemes que veig, com bé mencionaves, ens entreguem molt fàcilment el que ens és més còmode. Ens estem convertint una mica en els humans de Wall-E, que no sé si els recordeu, que només anaven desplaçats amb una cadira sense fer res més que delegar tasques cognitives. El problema d'això és que avui en dia, per fer una compra conscient que no exposi la nostra privacitat, el consumidor ha d'estar pendent de totes les trampes que se li posen per al camí. Sí que és veritat que a la Unió Europea hi ha normatives que evitin el fet, per exemple, que s'extreguin més dades de les necessàries per nosaltres. També és veritat que hi ha empreses que segueixen utilitzant tècniques per enganyar-nos, per dir-ho d'alguna manera. Quan entreu a una pàgina i us posen si accepteu les cookies o no, que és una cosa molt molest, que tothom ho vol treure allà perquè vol arribar al seu lloc, normalment el sí està amb un color cridaner i el no amb un altre. Tot t'empeny a cedir aquestes dades. I ens hem mogut cap a un model de consum en el que abans, quan tu buscaves sabates a Google, rebies publicitat de Google perquè utilitzava aquesta informació concreta per fer-te arribar aquest producte. I en aquest cas la personalització pot tenir una part positiva, perquè si tu t'han de bombardejar d'anuncis, com a mínim que sigui d'anuncis d'alguna cosa que t'interessin. També és veritat que hem passat en un model en el que actualment s'extreuen moltes més dades de tu de les que són necessàries per vendre't aquest producte. Estem parlant dels teus hàbits de comportament, del teu historial de cerques, de la teva ubicació, de la velocitat en la que fas scroll. Tot això serveix per elaborar un perfil que després serveix per predir potencialment què és el que compraràs. Llavors, això hi ha el potencial a que nosaltres es redueixi la nostra autonomia a l'hora de comprar. I un altre potencial impacte negatiu que té de cara al consumidor, que no volia passar el dia avui sense comentar-ho, és la qüestió dels preus algorítmics o dels preus variables, que és una tendència que estem veient normalitzada en molts sectors. Pensem en les aerolínies, avui estic en contra de les aerolínies. Els preus algorítmics són preus que fluctuen depenent de l'oferta i de la demanda, de l'hora en la que compres, del dia en el que compres. Però clar, això que suposa a priori avantatges per la companyia que els aplica, també es tradueix en el que pot ser un perjudici molt gran pel consumidor, sobretot en situacions d'emergència. A principis d'any, quan va haver-hi l'accident de tren a Ademuz, els preus de les rutes de tren i vol de Màlaga a Madrid es van disparar una borrada, van passar de 200 fins a 1.000 euros els vols, però és que vam veure durant la pandèmia que el gel hidroalcohòlic, en el moment en què tothom el volia, per comprar-lo a Amazon va créixer un 1.000%. Tenim casos, fins i tot a Londres va haver-hi un atemptat terrorista en el centre i la gent buscava Uber per fugir i les tarifes d'Uber es van disparar un 200%. Aquí hi ha tot un potencial de casos en el que aquesta aplicació de preus algorítmics seran discriminatoris. De nou, tenim lleis que a priori servirien per bloquejar això. A nivell espanyol, a nivell espanyol es va... Després s'aprofundirà. A priori, encara no l'han convalidat. Després entraran preguntes de públic, que tindrem temps. Haurien Després faré participar el públic. Haurien d'haver-hi aquestes lleis que sí que protegeixin el consumidor, especialment en situacions de vulnerabilitat i emergència. I l'última cosa, crec que el potencial discriminador anirà a més, perquè si estem veient que ChatGPT ja està introduint anuncis dins del chatbot, perquè el negoci no els hi dona prou, el perill és que quan més interacció tinguem nosaltres amb aquests chatbots, més utilitzin la nostra intimitat per variar els preus que se'ns mostren, de manera que el preu que rebo jo
i el que reben ells sigui diferent perquè es pugui adaptar a les nostres condicions, capacitat adquisitiva que tenim, etc. Per tant, hem de saber com podem reclamar, no? I per tant, Francesc, Sílvia, quins drets digitals, que quedi clar avui, hauríem de tenir garantits tots els consumidors avui? Hi ha gent aquí a la sala que té molt clar quins són aquests drets digitals, però hi ha altra que no. Com li expliquem quins són aquests drets digitals com a consumidors que tenim? Com a drets digitals, jo crec que també entren dos parts, no? Entra la part del consumidor i entra la part del comerç. Llavors, jo crec que com a consumidor tenim el poder de decidir, no? Llavors podem decidir on volem comprar. I per això, per exemple, jo crec que també les generacions més joves fer-los entendre la importància de comprar en comerç europeu, no? Perquè la legislació que hi ha darrere de les dades en el comerç europeu no té res a veure amb el que té, per exemple, el xinès o el dels Estats Units, no? Llavors, quan parlem de, per exemple, compartició de dades, no? Si l'empresa a la que estem comprant és una empresa a la Unió Europea, no? Haurà de seguir un seguit de normes, no? De com es gestionen les dades, on s'estan guardant, no? I que aquests drets digitals dels que estem parlant es compleixin. Però això no passa si, per exemple, estem utilitzant plataformes que no formen part de la Unió Europea i formen, per exemple, part de Xina, no? Llavors jo crec que, per una part, molt important que el consumidor sigui conscient d'on està comprant i quines conseqüències té comprar un lloc o un altre lloc, no? I com a part del comerç, la part de ser conscient d'aquestes lleis, no? De la llei de privacitat, la llei de gestió de dades, totes aquestes lleis com a comerç, ja sigui un comerç petit o un comerç gran, ha de ser conscient d'elles i complir-les, no? I portar-les a l'acció. Molt bé. Sí, Francesc. de fet, m'agrada molt el trencar una llança a favor del comerç dins del mercat europeu, per tant, també m'hi afegeixo. I una mica en la línia del que comentava el Carles, certament l'extracció de dades a dia d'avui és molt superior a l'estrictament necessària. És molt útil que quan entres al teu reproductor de música habitual suec et faci recomanacions de llistes de reproducció, de noves cançons que han tret artistes que ja venies escoltant. Aquesta part és especialment útil. Potser que per tenir una aplicació que encén la llanterna et tingui la teva ubicació 24 hores al dia ja no és tan útil. I entremig el fet de que quan et recomanen cançons, de cada 3, una està sponsoritzada. I això sí, hi ha una línia allà amagada, que hi ha algun lloc que ho diu, a la pràctica tampoc està marcat com a anunci i això també és un problema. A partir d'aquí, i entrant una mica més en l'apartat de drets digitals, bé, afortunadament, i ho veníem comentant, el Reglament General de Protecció de Dades empodera molt els consumidors en aquesta línia i ens dona tot el que és el dret a l'oblit digital en un sentit ampli. No voldria posar-me tècnic, però dins d'aquests drets n'hi ha un que em sembla especialment interessant posar sobre la taula i és el dret a que no siguin algoritmes qui tractin les teves dades de cara a preparar-te ofertes. Això és especialment rellevant pel que fa a sectors d'assegurances i banca, però entra dintre de tot aquest desplegament que aprovat el 2017, si no em falla la memòria, va entrar en vigor el 2019 i que per tant ens dona a tots una carta de drets que sempre podem exercir davant de qualsevol empresa. Un altre punt és el que comentàvem al principi i és que a vegades pugui sortir a compte des del punt de vista de l'empresa no deixar-te exercir aquests drets. I això és un altre tema del qual tampoc hi ha moltíssima informació al respecte i per tant costa a vegades tenir-ne una opinió formada. Molt bé. Després aniré a les preguntes del públic, però vull parlar també del tema de ciberseguretat, perquè quan comprem online i amb un clic que també hem de respondre la pregunta, si ens controla l'algoritme o ens controlem nosaltres mateixos, aquesta també l'hem de respondre. Però quan estem comprant, el tema de ciberseguretat és perillós, també quan donem les nostres dades, de la nostra targeta. A vegades també passa que ens baixem una aplicació i si no llegim la lletra petita ens han cobrat i després et trobes al banc per què t'han cobrat i cada vegada també, no sé si us passa, us han cobrat alguna vegada per coses que no havíeu comprat o no? Per tant, cada vegada també hi ha més reclamacions, no? Això passa, suposo que sabeu que n'hi ha moltíssimes. Llavors, per tant, saber què hem de fer quan consumim online, no? Quines mesures hem de protegir-nos com a consumidors i com protegim les nostres dades. Perquè, clar, tu quan compres per internet dones les dades de la teva targeta. Sí, la veritat és que tot el tema de les transaccions digitals, que
que fem estem compartint moltes dades i fins i tot hem arribat a un punt que amb la intel·ligència artificial també s'està explotant molt més, no? Aquestes dades i per fer atacs. No? Per exemple, hi ha un cas molt específic de que la intel·ligència artificial cada cop és més bona imitant la veu humana. No? I s'han trobat casos de, per exemple, una IA que ha imitat la veu d'un directiu, d'un CEO d'una empresa, demanant, per exemple, accés a un servidor. No? I com que és la veu, la persona no pensa en cap moment, no? Que pugui ser un atac, que sigui una intel·ligència artificial que està al darrere. Llavors, realment, cada cop jo crec que estem més exposats perquè tenim un ecosistema digital més complex i falta sobretot formació. Formació, per exemple, amb tot el tema de doble factor, que la gent tingui activat els dobles factors, que demani que et demani no només la contrasenya, sinó, per exemple, et demani un codi que t'arriba per un altre mitjà. No? I també tota la part de saber gestionar, no? Si hi ha un frau, quin és el protocol. No? Per exemple, en empreses fem molta formació el tema de phishing. No? Cada cop aquests correus fa 5 anys ho notaves molt ràpid perquè estava ple de faltes ortogràfiques, es veia que alguna hi havia raro. No? Però ara, amb totes les dades que van agafant nostres d'internet, no? Ja sigui de Twitter, Instagram, etc., LinkedIn, poden fer un perfil i poden fer un correu que sembli escrit, no? Per aquella persona i que fins i tot l'adreça quasi que coincideixi, el contingut coincideixi. Llavors som molt més vulnerables, cada cop hi ha més atacs en temes digitals i sobretot jo crec que la solució és formació. Formació, el que dèiem, no? A la gent més jove i formació a la gent més gran. Sobretot a la gent més gran, no? Que tenen accés a un mòbil i que no són conscients que hi ha aquest tipus d'atacs. Perquè, Francesc, per exemple, una persona gran, no? Que fa clic en un lloc i que no sap que en aquell clic al final està comprant. Com pot protegir-se una persona gran d'aquest fet? Aquí parlem de persones grans i jo no crec que la mitja d'edat de la sala sigui tan elevada. Jo crec que... Vull dir sèniors, no? Podríem dir la paraula sèniors. No, el que sí que m'agradaria és, una mica en la línia de les preguntes que feies tu abans, és demanar-vos que aixequeu la mà si alguna vegada heu acceptat sense llegir-los uns termes i condicions. Tota la sala. Clar. Tota la sala. Llavors, clar, després tothom es troba al compte, que a mi també ha passat, al compte bancari i dir, jo això no ho he comprat. No, i haver-ho de reclamar. I, evidentment, fas els correus i tal, i m'ho han tornat, a mi, com suposo que li han tornat també moltes vegades a la gent, no? Però passa això. No a tothom. És a dir, sí que tens la part de dret de desestiment, que com a consumidors ens empara, i aquí tenim un cert punt de seguretat, però no a tothom. Ens podem trobar amb casos de frau on directament el que fan és cobrar-t'ho i avall. Una mica la reflexió, i seguint el que comentava la Sílvia, és que no hi ha ningú que se'n deslliuri del tot i que pretendre estar a internet amb el 100% de les dades protegides és pràcticament com pretendre sortir al carrer en qualsevol hora del dia i que no et vegi ningú. Per tant, és certament complicat. Hi ha una part de dades que també entenc que en aquesta part de formació s'ha d'explicar a la gent que un cop dones les teves dades a algú, perds una part de control i forma part d'aquest acord al qual estem arribant per guanyar comoditat com a éssers humans. Per tant, és un punt intermedi. Però què fem? És a dir, parlem amb el nostre banc, anem a l'agència de consum, què hem de fer? Clar, per suposat, a l'Agència Catalana de Consum sempre trobareu molta gent, moltes ganes de donar suport i un cop demana aquesta línia. Jo el que faria, pel cas, és pensar-m'ho molt bé abans de fer clic a qualsevol pàgina web, intentar, que no vol dir sempre aconseguir, fer una lectura, encara que sigui en diagonal, de quin és el contingut d'aquest document i a partir d'aquí, doncs sí, com comentava, si hi ha qualsevol incidència, hi ha tota una sèrie d'organismes que són precisament per ajudar-nos i per auxiliar-nos en aquesta línia. Clar, els algoritmes són addictius, no? I sabem que les xarxes socials, ara que s'han prohibit també els menors, Víctor, les xarxes socials, tots sabem, no?, que ara que hi ha aquesta llei que es prohibirà als menors, però els adults també a vegades estem enganxats. En aquestes xarxes és on trobem possibles compres, de roba, de sabates. Llavors, es controla l'humà o ens controla l'algoritme? Acabem fent compres per culpa de l'algoritme, Víctor? Sí o no? Caram, quina pregunta. És molt possible. O sigui, està guanyant l'algoritme.
Ens està guanyant l'algoritme o no? Bueno, aviam, anem a pams. Anem a pams. En primer lloc, jo estic superorgullós de ser pare de 2 nens que van a l'escola de Poblenou i que tota l'escola hagi decidit que els xavals no poden tenir mòbil fins als 16. Clar que sí. I que hi hagi tot un moviment en favor d'això. Per tant, sí, aquest és un tema. L'altre tema és, comprem perquè decidim nosaltres o comprem perquè decideix un algoritme? Us faig la pregunta d'una altra manera, si voleu, no? Comprem perquè decidim nosaltres o comprem perquè veiem publicitat a la tele, veiem publicitat a la ràdio, veiem publicitat als diaris, perquè la veïna del costat ens recomana? És la mateixa escala, però amb una tecnologia que ens sembla nova, no? És a dir, la qüestió és que l'usuari hauria, en una societat de consum, l'usuari hauria de ser responsable de què vol comprar i què no vol comprar i que tingui sempre l'última paraula. Ara bé, davant d'aquesta... Quines opcions de consum se t'ofereixen? I aquestes opcions de consum que se t'ofereixen a les xarxes socials o als cercadors, honestament, depenen del que tu has fet. És a dir, depenen de quina mena de continguts visualitzes, depenen d'on has donat un like, depenen de quines converses participes, depenen de què has cercat. És a dir, els especialistes en publicitat online ja ens preocupem prou d'intentar que els anuncis arribin a les persones més adients per aquells serveis o per aquells productes. I això va en benefici de les empreses i de les companyies que necessiten vendre aquells productes i aquells serveis. És a dir, si hi ha un match, si hi ha una coincidència entre l'interès del consumidor i l'interès de l'empresa, doncs és meravellós i per això estem en una economia capitalista. Si t'apareix un anunci, un contingut sobre un producte o un servei que no té res a veure amb tu i que no t'interessa el més mínim, raro serà que te'l compris. Per tant, nosaltres no estaríem fent bé la nostra feina i si a tu et dona per comprar-lo, doncs això necessites un seguit d'ajuda que ja no està en aquesta taula i hi ha psicòlegs que et poden guiar d'una manera més encertada. Molt bé. Que ens queden 10 minuts de xerrada i m'agradaria que participés el públic, que tenim un micròfon, m'han dit, al final de la sala i, per tant, a veure qui aixeca la mà, vol participar, s'ha de presentar. Qui vol fer una pregunta, sisplau? Espero que trobem voluntaris, ara és aquell moment. No? Algú? Una pregunta? A la taula? Pot ser sobre el tema de la botiga física, hem parlat més de digital. Porta el micro... Buscaré voluntaris jo, faré com feia la Meritxell. A veure, va. Aquesta noia de la camisa... Aquesta noia d'aquí? Sí, aquesta noia d'aquí de la camisa... Va, intentem participar al debat, així sabem què és el que us interessa més. Què preguntaries a les nostres ponents? Bueno, jo més que preguntar igual faré una reflexió, que al final és veritat que ens enfrontem a tot això amb por perquè no ho coneixem, però una mica va en la línia del que deia ell. O sigui, sempre hem rebut influència per consumir o per comprar determinades coses. És veritat que ara ens arriba com molt més directe, però tu miraves la tele, compraves un diari, tenies allà la publicitat que també et portava a comprar determinades coses i al final jo penso que tot rau com amb l'educació, amb que nosaltres tinguem la capacitat de poder decidir, que sapiguem, com deia la Sílvia, on cliquem o com deia ell, de saber que si acceptem les condicions, que tots hem aixecat la mà i tots ho hem fet, estàs acceptant determinades coses i no és posar la responsabilitat només amb la persona consumidora, però penso que sí que hem de fer aquesta feina d'educar. Clar, educar, molt bé. Està clar que la responsabilitat també les tindran les marques davant aquesta desinformació, no, Carles? És a dir, les marques, a l'hora de consumir, també se'ls haurà de buscar la seva part de responsabilitat davant d'una desinformació que tenim a vegades en la forma de comprar, no? Sí, totalment. Les marques el que han de fer és cenyir-se pel que s'estipula en les lleis. Jo hi ha una de les parts que mencionàveu que hi ha una part de responsabilitat individual de tot consumidor a l'hora del procés de compra i existeix, però també és veritat que això és un problema, estem parlant d'un problema estructural. Sí que és necessari que hi hagin experts que es llegeixin els termes i condicions per saber denunciar-los, però
sabem també que el consumidor general no té el temps probablement per fer-ho i aquí és on haurien d'entrar a jugar-hi els reguladors perquè el nostre procés de compra pogués ser senzill estant alhora protegits. Sí que és veritat que la publicitat sempre s'ha basat en la seducció, en intentar persuadir el client perquè compri alguna cosa. Ara mateix ho estem veient amplificat, de manera que estem passant a una publicitat de modificació de la modificació de la conducta. Hi ha una sociòloga que es diu Shoshana Zuboff, que va publicar un llibre que es deia El capitalisme en l'era de la vigilància, que especifica exactament com aquesta extracció de dades porta a que si es pot predir el nostre comportament, això a nosaltres ens fa menys autònoms. Sí que nosaltres podem prendre les decisions de forma autònoma del que volem comprar, però moltes vegades també se'ns creen necessitats que no teníem o que no volíem. Abans que existissin les plataformes de ride-sharing que ens porten el menjar a casa, la gent no tenia la necessitat de que li portessin el menjar a casa. Ens hem acomodat i ara hi ha molta gent que sortir a un restaurant és pràcticament inviable perquè vol que li portin a casa. Que no vol dir que sigui una necessitat real. Tothom pot sortir de casa. La qüestió és que ens fa mandra. És una qüestió absolutament diferent. I l'altre problema és quan hi ha aquestes tàctiques enganyoses. L'altre dia anava al supermercat amb el meu fill, que té 1 any i mig, i ell no és prou gran com per poder-ho veure, però encara ara hi ha molts supermercats que quan passes pel costat de la caixa registradora hi ha tots els productes ensucrats. Això hauria de ser terrorisme, directament. Però això, a nivell digital, ens ho estem trobant amplificat constantment. Perquè és la compra compulsiva. Constantment. És a dir, quan anem a la caixa, ells esperen que agafis els xiclets, les geminadures, jo també quan vaig amb la meva filla, és la compra compulsiva. Llavors saben que aquell moment ho acabaràs agafant perquè són 2 o 3 euros més, vinga, ho agafes. I ho col·loques en el lloc que està al costat del procés de compra perquè així no tinguis marge a dir que no. La qüestió és que això internet també ho amplifica. Quantes vegades... Clar. Ja us he dit que avui estic en contra de les aerolínies. Quantes vegades entres a comprar uns vols i et diuen ràpid, només queden 2 places? Això no és cert. Sí. Però et diuen només 2 places perquè tinguis la pressa per comprar. Això... I després està mig buit l'avió. I després està buit. És a dir... Per tant, és mentida. Clar, I tot això encara està per regular, no? Això hi ha una regulació a nivell europeu. La qüestió, que és la de sempre, que és que aquestes lleis s'apliquin i que la seva aplicació que no hi hagin monopolis que es puguin permetre pagar les multes d'aquesta regulació perquè els hi compensa. I que no s'aplica. A veure, home, ara han sortit voluntaris, tenim 5 minuts, molt ràpidament aquest senyor es pot aixecar, dir el seu nom, d'on ve i la pregunta, sisplau. S'ha d'aixecar, sisplau. Sí, hola, soc l'Albert Malià, exdirector de l'agència, i la pregunta que volia fer és que, a veure, amb els anys que portem amb aquest tema, és que crec que estem veient que la regulació està sent bastant insuficient i els organismes de control jo crec que tampoc són capaços d'arribar a controlar i a donar-nos suficients garanties als consumidors. I la pregunta que volia fer és si, més enllà de la regulació i dels organismes de control, creuen que pot haver-hi altres mesures, per exemple, tecnològiques, que puguin també ajudar-nos als consumidors a protegir-los millor. O sigui, noves mesures que la intel·ligència artificial podria crear per protegir més els consumidors. Sí, jo ara aprofitaré, perquè m'ha vingut molt bé per fer la falca, i és que nosaltres a Tecous ens dediquem a fer la informació legal més fàcil. I, per tant, totes aquestes eines que ens garanteixin que no hi ha al·lucinacions en la comprensió dels textos legals i fer que aquests siguin útils i pràctics pels usuaris, per la ciutadania, és un punt que pot arribar a ser realment diferencial. Molt bé. Que aquests textos legals també podrien ser més fàcils, no? Jurídicament no. És a dir... Per què no poden ser més fàcils? Necessitem aquest rerefons tècnic, i de fet hi havia juristes a la sala, tothom que coneix una mica el món del dret entén que moltes vegades sí que és necessari aquest nivell de detall i aquest nivell de vocabulari tècnic. Que les mateixes persones que ens trobem moltes vegades treballant amb aquests textos, en d'altres àmbits de la nostra vida, quan som consumidors, per exemple, no necessitem aquest nivell de detall. El podríem tenir, el podem entendre, hem estudiat per això, però a la pràctica també som molt còmodes en aquest sentit, com abans assenyalàvem.
Molt bé. I una darrera pregunta d'aquella senyora, sisplau, com es diu? La seva pregunta, ja és la darrera. Ai, no et sentim. Hola? Ara? Hola. Sí. Hola, soc Esther Lorente, advocada. Jo voldria fer una pregunta que és una mena de reflexió. Esteu parlant tota l'estona del tema d'internet i de qui controla, i sabeu que tenim un reglament de mercats digitals, la llei de serveis digitals i el reglament de mercats digitals. En el reglament de mercats, una mica el que es ve a dir, ja em diu moltes coses, però preveu que hi hagin uns guardians d'accés, els gatekeepers, les grans plataformes que siguin les que vigilin que no es moduli el nostre comportament polític, d'opinió, de compra, etc. La meva reflexió és, no estem posant el llop al guard de les gallines? Quina és la vostra opinió al respecte en aquest sentit? Gràcies. Víctor. Premi. Jo, honestament, a nivell personal, quasi, crec que l'àrbitre no pot ser una part, oi? Una cosa és que se li demani a aquests gegants tecnològics, com els anomenava el Carles, que ja facin per la seva part per posar uns certs filtres, uns certs controls que no permetin fer coses que no són èticament correctes. I hi ha moltes que es fan així. És a dir, amb publicitat no es pot fer qualsevol borrada, ni molt menys. I després hi ha una regulació també del propi mercat publicitari. És a dir, això no és una jungla de kamikazes, no va així. Ara bé, jo crec que són els estaments jurídics els que han de prendre mesures més contundents. Us poso un exemple. Tu abans parlaves del dret a l'oblit. El dret a l'oblit que tenim com a ciutadans de demanar-li a algú que esborri o que elimini les nostres dades o que les modifiqui o que ens digui què sap de nosaltres. Això va ser una batalla legal enorme, vosaltres que sou juristes ho sabeu millor que jo, entre la Comunitat Europea i Google. I al final Google va haver de passar per l'adreçador i va dir doncs he de posar un mecanisme perquè això sigui possible. En el moment en què Google va posar un formulari perquè qualsevol ciutadà anés a dir aquesta informació sobre mi la vull eliminar, va rebre com 20 peticions per segon. Per segon, una borrada. I la meva reflexió és, ha de ser Google qui decideixi què s'esborra i què no s'esborra? Perquè hi ha informació que jo vull saber. O sigui, jo vull saber si aquest senyor és algú de confiança o no ho és. I si aquest senyor ha fet alguna malifeta i el busco i està el que ha fet i el que no ha fet, jo vull saber-ho, perquè, home, hauré de fer negocis amb ell, tinc dret a saber amb qui parlo. És ell mateix qui pot esborrar la seva informació? És Google? Per què una empresa privada nord-americana ha de decidir quina informació jo veig o deixo de veure? És bastant més complex del que sembla. Però, en tot cas, responent a la teva pregunta, no, l'àrbitre no pot ser part. Molt bé, per acabar, reflexió de cada un. El consumidor avui en dia és més empoderat o més vulnerable? Què em diríeu, per acabar? Jo diria més vulnerable. Més vulnerable que mai, eh? En el moment en què... Tant a la botiga física com a la botiga digital som més vulnerables com a consumidors. A la botiga física no té per què, perquè la botiga física no et demana que cedeixis tota la teva privacitat i la teva intimitat. En el moment en què en un entorn online sí que es pot crear perfils de tu per predir què és el que pots comprar i crear-te necessitats que podies no tenir, aquesta autonomia es redueix. Per tant, crec que en l'entorn digital som més vulnerables, sí. Estàs d'acord, Víctor? Som més vulnerables? Jo crec que hi ha capes de la població que són clarament molt més vulnerables. Hem parlat bastant de la gent gran i crec que per un altre costat estem molt més empoderats per poder prendre decisions perquè tenim molta més informació sobre productes, sobre empreses, sobre alternatives, sobre tot el consum. És a dir, el dret a no consumir... Per tant, tu el veus més empoderat. Jo el veig més empoderat. El dret a no consumir el tenim, el dret a dir no o no fer, el dret a no publicar a xarxes el tindrem sempre, espero, no? Sílvia, més empoderats som com a consumidors o més vulnerables? Comparteixo opinió amb el Víctor en què més vulnerables però més empoderats. Vull dir, sí que és més vulnerable perquè moltes de les nostres dades s'estan cedint i no som capaços de saber com gestionar-les, però alhora també tenim molta més informació i podem decidir, no? Al final tenim el poder de decidir què fem amb les dades, com es gestionen i de demanar que es gestionin correctament. Francesc?
Sí, Empoderat una o mica en la vulnerable? línia, meitat i meitat. Veníem d'una situació prèvia on el consumidor no era molt empoderat, tampoc era molt vulnerable, i ara ens trobem amb un consumidor molt vulnerable, molt empoderat. Aquest empoderament a vegades és una mica flonjo, per dir-ho d'alguna manera, perquè ens trobem que hi ha molta informació, però és un caos, hi ha moltes eines, però tampoc enlloc veiem on són aquelles eines que són les bones per. Aleshores, bueno, i el que sí que sense cap mena de dubte ha augmentat és tota aquesta part de riscos que associats a la vulneració. Per tant, el titular final seria som consumidors empoderats vulnerables. No? Vulnerables, empoderats. O sigui, que ha canviat, no? Seria una mica titular final. Com, perdona? Vulnerablement empoderats. O alguna Empoderablement? Vulnerablement empoderats. Vulnerablement empoderats, Déu-n'hi-do. Bé, seguim amb l'acte. Gràcies avui al Carles, al Víctor, a la Sílvia Francesc per les vostres reflexions. Un aplaudiment per ells, sisplau. Gràcies. Déu-n'hi-do. Doncs en aquesta celebració del Dia Mundial dels Drets dels Consumidors hem fet aquesta reflexió. Som consumidors empoderats però vulnerables, i per tant hi ha molts temes a tractar i seguirem ara perquè, com us comentava a l'inici,